Gràcies, amics. Benvinguts, bona nit. Això s'està passant un dia més. Aquest cap de setmana se celebra el Diumenge de Rams. Sí, senyor, la festa que va posar Esparreguera al mapa. Sí, Jesucrist va entrar al llom d'un ruc a la plaça de la vila d'Esparreguera i ara tothom celebra la passió. No era Esparreguera, ni Olesa. No? Jesucrist va entrar a Jerusalem, que és com l'Esparreguera d'Orient Mitjà. Com vols que sigui a Jerusalem? Si va entrar al poble amb un burro i els burros són catalans. Quants cops has sentit a parlar d'un burro jerusalemès? Mira, amb aquí t'he de donar la raó. Burro català. Quan tens raó, tens raó. Gràcies. A més, tothom sap que els evangelis es van escriure a Catalunya. Però què dius, tio? Home, tots els noms són catalans. Marc, Lluc, Mateu, l'altre. Són traduccions, tio. Evangeli segons Sant Mateu és una traducció. I el papa Francesc, què penses, que també és d'aquí? Clar, a casa li diem xisco de la plaça de Sant Pere. No, és de Buenos Aires, tio. Sí, allà a Argentona. Hem de fer catequesi. Vaig a explicar-li quatre coses de la Bíblia abans que li caigui un llamp. Ho deixem amb els millors moments de la setmana. Ei, passa! La principal diferència amb el futbol tradicional és la incorporació de noves normes, com explica un dels presidents d'aquesta lliga, en Gerard Romero. Què té aquesta competició? Doncs que al minut 18 de la primera part apareix un dau gegant i provoca que el partit es torni boig perquè es pot jugar un 2 contra 2, un 3 contra 3. Provoca que a la segona part també cada equip tingui una carta i la pugui activar en qualsevol moment. Una carta? Sort de tantes distraccions, perquè el futbol normal és massa feixuc. A mi l'últim Barça-Madrid em va semblar tan avorrit que vaig acabar llegint un llibre de Tolstoi. Per divertir-me! El futur dels esports tradicionals està ben negre si necessitem tants estímuls per poder seguir captant l'atenció de la gent del... Què passa? Carta? Carta, canvi d'idioma. Has de parlar en francès durant 30 segons i ho faràs amb la veu distorsionada. Però què diu el Gerard Romero? Han canviat les normes de l'estat passant, també? Això és increïble! Increïble! La Kings League en francès, la Ligue de Capité. Com deia Montesquieu, Liberté, Fraternité i Gerard Piqué. Ho he fet bé o què? Bueno, això és una exageració, perquè la Kings League, com el seu nom indica, és íntegrament en castellà. Per això es fa a Barcelona, saps? Ara, hi ha més gent que, més enllà de l'idioma, també els costa molt de comprendre. Un fenomen que la major part de les persones que jo conec encara no l'han entès. Tothom en parla d'una cosa, ningú entén ben bé de què va, però té un èxit. Tampoc he entès l'interès, no? Però, Barbeta, però com que no t'interessa un esport que ja existeix però que es juga pitjor i amb normes que podrien sortir a l'1-2-3? Home, Barbeta, a veure si ens espavilem, que els moderns no podem esperar-vos eternament. Potser el públic gran no entén res, però a la llotja del Camp Nou ve que hi era tothom. Hi havia en Xavier Trias, hi havia l'Ernest Maragall, hi havia l'Alba Vergés, que també és candidat a les municipals, en el seu poble, Igualada. I a la llotja presidencial s'hi va poder veure Joan Laporta i una miqueta de Pere Aragonès, que estava de puntetes. Què passa ara? Què he fet? Collons, Gerard, així no es pot dir... Carta calor, puja la temperatura. T'has de treure una peça de roba, ho sento, són les normes, així aconseguiràs enganxar l'audiència. Bueno, això és molt fàcil. Que bé que avui me'ls he posat nets. Tot nostre! Continua la sequera a Catalunya, la situació és tan greu que a Port Aventura el Tutuki Splash ara es diu Tutuki... No hi ha splash, no. Els troncs els arrosseguen uns bascos. Sí. I és divertidíssim. Ui, molt. La part més visible de la sequera, fora bromes, es fa notar en el pantà de Sau. Ja fa mesos que es veu l'església sencera. Sí. La novetat ara és que ja es veu el molí. Acabarem veient el metro de Sau. La L4 de Sau. Quatre línies, ja? Quatre línies. Home, Sau... Sembla petit, però... Sau sembla... Però és que és molt profund, el pantà. Molt, molt, clar. Jo, a més, anava buidant, pensava que anem veient Austràlia, tio.
És un con que arriba al nucli terrestre. Sí, sí, sí. Ah, la part bona, que es vull dir el Pantà de Sau, és que s'hi fan coses. Aquest cap de setmana en Pep Sala hi va anar a cantar cançons de Sau. Per fer ploure. Tindria sentit Sau cantant a Sau. Lo següent seran els Pets tocant a Hiroshima i Nagasaki. Sí. O l'Elèctrica d'Arma tocant al Leroy Merlin. Sí. Igualment, tranquils, la sequera té els dies comptats perquè ahir es va fer al Berguedà una missa per demanar-li a Déu que plogui. Hem dit, allò de convertir l'aigua en vi, pots fer-ho a l'inrevés, sisplau? Sí. Perquè ja, de moment la pregària no està funcionant, li demanes coses a Déu, no t'ho dona, és com el PSOE, però almenys Déu reconeix que t'està espiant. Avui anem amb la lletra P de bona nit i... bona nit i petons. M'agradaria parlar-vos... Molts petons aquesta nit. M'agradaria parlar-vos avui d'escuts més aviat abstractes, però que amaguen forta simbologia. Per exemple, l'escut de Parlavà. Sí. Perquè què és això? És un símbol atàvic? Són dos rals. Arrelat. Sí? Dos rals? Una moneda de dos rals era així, amb un foradet al mig, però també podria ser un dònut de maduixa i... Toni, això... Nata. Jo he fet una investigació, això és pinya amb almíbar. Oh! Però d'un altre color. Però com un fosquito, vull dir, l'han sucat amb coses de tigretons. Merda, sucre, no ho mengeu. N'hi ha de més complexos encara, per exemple, l'escut de les piles, l'escut de piles, que, a part de que és un símbol que podria ser el logo d'una empresa energètica, vull dir, tu això t'ho pots trobar, unes piles? Sí, home, si a més és de piles, doncs hi ha lliga. Té tot el sentit del món, però li he donat una volta més. Què podria ser això, també? Això són les dents de Nosferatu. Sí, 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 sí. Doncs encaixa molt. Veus com enganya la gent? Aquest senyor que... La gent dels pobles enganya. La gent dels pobles enganya. Sí, sí, és que en saben, han vist Murnau. Aquest senyor que és ben bé que s'ha llevat amb cara de... A mi és que el camí d'hora em destarota una miqueta. Aquesta és la cara que feu tots. Tenim també l'escut del Papiol, que sembla un escut, però si li donem una volteta... Farmàcia. Bueno, farmàcia per daltònics, una mica, però bueno, sí. Sí, no sé, jo què sé. Sí, o... També tenen dret a anar a la farmàcia, els daltònics. Els daltònics també han d'anar-hi. Bueno, sí, potser ets tu el del... Toni, potser ets tu el daltònic i no estàs veient això dels colors que toca. És igual, això és una farmàcia, a Papiol és una farmàcia, per si tu vols un tranquil·litzant després de 3 hores d'embús, de retenció, sí. Vas aquí, pastilla. Un altre amb significat ocult és el municipi mallorquí de Pollença. Oh, quanta cosa. Pollença, jo m'esperava més. No, no, sí, correcte, correcte. Aquí ha passat una cosa, que és que l'escut és d'entrada molt bonic, hi ha molts inputs. Bueno, hi ha una polla. Hi ha una polla al mig d'aquí, Pollença. No, però per això se li diu polla, perquè està sempre damunt dels ous. Vull dir que això no... Que és veritat, que és veritat. És veritat, es va explicar. Que això és veritat. Però és una polla xica, tica, mica, cama curta i macarita. Venim a fer divulgació, d'acord. L'escut és més aviat normal, però jo he fet una mica més d'això, treball de camp, i vull ensenyar-te una altra foto, d'acord? Aquest és l'escriptor Stendhal. Home! Si tu et fixes amb el look que porta aquest cabell barba hula hop... Oh! Mira, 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 mira. No pot ser. Ajuntem, sisplau, les dues imatges. No pot ser casualitat, això. No pot ser casualitat. No pot ser. A Ioli en 3 minuts no es pot fer. A Ioli en 3 minuts? Això ho feia Ioli en 3 minuts. Clar que sí, ja té Ioli. Ja té como. Bueno, tenim l'all preparat. L'all per sort ja ens l'han trinxat. Això és una cabeça d'all. Mira. No es diu un cap, es diu una cabeça. Cabeça, amb ser trencada. Maria, com es comença? Es comença... No, però a veure, un moment. Es fica l'all. No, però has... El morter, una mica de sal. La pasteta, així, de l'all. En el meu se li ha una P. L'all ioli s'ha de fer... Jo hi ficaré un ou. En el meu també hi ha una P. Per què? Jo hi ficaré un ou. Jo no. No. L'all ioli s'ha de fer assegut. Perquè has d'aguantar el morter entre les cames. Entre les cames el tinc, i com més el remeno, més bonic el tinc. Ja ho diu la dita. Això em poses així... Això s'ho està inventant, avui s'ho està inventant. No m'invento res, és que no hi ha... Mira, mira, mira. És una endevinalla, entre les cames el tinc. És una endevinalla, un rodolí. Si com més remeno, ara ho he entès. Ara! Ah, vale, doncs jo... Poc a poc, poc a poc. No, tu has dit amb ou. Jo he dit... Ah, no. Tu ho fas amb ou o sense? Jo sense. Doncs jo m'agrada... Fins que peti! Fins que què? Aquí aquest oli no baixa. Ah, sí que baixa, sí. Mira, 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 mira. Hosti, nena, tens pràctica, eh? Hòstia! A veure si sabrà cuinar. Ja. Què fan? Què fan? Fiquem un ou, fiquem un ou, no? No, no, res d'ou. No, ostres, sí que ho estàs fent bé, Toni. Ui, tinc la regla, em sembla.
sisplau. Mira, mira com està. Maco, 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 maco. Però para de tirar oli. Per què? Perquè que està tacant. Jo vull que quedis pes. S'aguanta, eh? Sí, és la gràcia del minipim. Si no s'aguanta és que està mal fet, eh? Quina mica d'ou. Com va el teu? Ai, que se m'està escorregant. M'has d'aguantar el morter. És el que no hi ha. Para de remenar. Se m'he tacat, m'he tacat. Jo crec que ja està. Ara. 28, ens guanyarà. Ara guanya. No puc guanyar-los. Ostres, home, ja et fa bona pinta. El meu, mira, aguanta'l amb les dues mans, eh? Està quallant, el meu, eh? A ficar les mans aquí. Escolta, no? Perquè no m'enfoca a mi, a ningú. Tot anirà bé. Sí que t'estan enfocant. Mira que maco està quedant. Mira. Porta el trasto aquest aquí. Mira. Mira. Se m'ha sortit. Se m'ha sortit. És bo, no? Passa-li una mica de turmí. És bo. A mi m'ha quedat de punya. Ha quedat fet un desastre. Al teu pis, quants armadillos quadrats fa? Què dius? Armadillos, l'animal. Ara es mesura tot amb armadillos. No ho sabies? Com pot ser tan boomer, Toni? No en tenia ni idea. Mira la següent notícia, sisplau. Un asteroide de la mida de 33 armadillos passarà a prop de la Terra aquest diumenge. Aquesta és manera d'ajudar la gent a entendre la mida d'un asteroide? Tant de problema. Oh, no fan servir el sistema mètric, els anglesos. Toma armadillo a la boca. Sí. Això és molt perillós, eh? Sí. Sobretot perquè la pell dels armadillos és com titani, pràcticament. És molt, molt ferm, un armadillo, eh? Sí? L'has tocat mai cap? Crec que no. Val. Però on ha quedat el de mesurar les coses amb camps de futbol? Que abans es feia molt. Això és com tres camps de futbol. No, ja no, perquè se'ls ha carregat la Kings League, els camps de futbol. Perquè ara fan tenen una mida random, els camps de futbol. Hi ha moltes maneres de mesurar asteroides, Toni, i t'ho ensenyaré aquí mateix a la pantalla, perquè és molt complicat. Com mesurar un asteroide? Com mesurar un asteroide? Avui sí que fem un programa útil. Ara! Tantes, oh, que han detingut... Ah, asteroides, home! Ja hem vist que un asteroide es pot mesurar amb armadillos, concretament armadillos gegants, eh? Dels que foten un metre, eh? Un metre fa aquesta bèstia? Mira qui... I mira quins testicles, tu! Sí. Quina bestiola, nano! Que si un armadillo mesura un metre, ja podies haver dit 33 metres. Un asteroide de 33 metres. Doncs no, ha de dir 33 armadillos. Armadillos per crear l'arma social. És per no liar, ens entenem tots millor amb armadillos, però hi ha maneres millors de fer-te una idea de la mida dels asteroides, perquè també es poden mesurar amb tonyines. Mira, una notícia d'un asteroide que feia 22 tonyines. Quant fa una tonyina? El peix, més igual, perquè 22 tonyines no especifica si és el peix, la llauna, el pack de 3. No, però és que no van amb llaunes. En el mar no estan amb llauna, eh? Com que no? No són rodones, les tonyines. Em pensava que una tonyina era un turulo, així. Una tonyina és una bestiassa, i aquí la veus. Sí que és veritat. Mala llet, eh? És com un tauró de gros. Sí, el tanto amb les tonyines, eh? Bueno, en tot cas, un asteroide ric en omega-3 et pot matar, però no de colesterol. No tots són animals. Aquí en tenim un de la mida d'un minibús. Asteroide del tamaño de un minibús. De la famosa revista d'astronomia Tendències 24. Sí. 7 metres d'asteroide. Un asteroide que abans de destruir la Terra el pots llogar per anar de comiat de solter, a fumar porros aquí darrere. Més mesures d'asteroide, un de la mida d'una balena blava. Al tanto, una balena blava... Això l'has tret d'un diari mexicà, eh, veig? Xacatalaca. No sé com es diu. D'aquests noms asteques. És un diari asteca. 33 metres fot una balena, eh? Però si cau això... 33 metres! Però això ja és... Aquí ja seria un... provocaria un tsunami o un alguna cosa, eh? Una balena que et cau a sobre? Sí. Rebenta tot. És una llàstima perquè els únics animals que podrien descriure fidelment la mida d'un asteroide són els dinosaures. També asteroide de la mida d'una piscina olímpica. Ojo, que ja estem anant a coses molt grosses, eh? Tampoc va xocar aquest... Ah, no, sí, haurà de caure el 2046. Com una piscina olímpica, també n'hi ha un de la mida de la Torre de Pisa, 50 metres, fot bastanta por, i de la mida del Coliseu Romà. Al tanto. Si cau això, jo crec que ja és l'Armagedon. Si això cau al mig de Barcelona... Sí. No hi ha eleccions. No hi ha... No hi ha candidats. Piscina,
Pisa, Roma... Sembla que alguns periodistes tenen ganes de vacances, eh? I encara tinc una altra mesura, un asteroide de la mida de 2 Empire States. Al tanto, un Empire State fa 381 metres. 381 metres. Perquè, i es veu que 2, perquè un se'ls quedava curt. Clar, o sigui, dos... No em facis sumar, però són molts metres. Són 700... 700 sí, és 700 igual. I pico. És igual, molt gros aquest però, asteroide. Però podríem posar aquest edifici tan alt que hi ha a Dubai, que fa, sí. fa 800, i ja ho tindrien. M'estàs dient que els periodistes de El Español són racistes? No. Sí, en tot cas, per si us heu perdut, jo us ho resumeixo. Aquest últim asteroide, que recordem feia 2 Empire States, faria aleshores com 4 coliseus romans, que serien 13 torres de Pisa, que serien 15 piscines olímpiques, que serien 23 balenes blaves, que equivaldrien a una flota de 109 minibusos, que serien 304 tonyines, que serien 762 armadillos! Què ens expliques? Com estàs? Mira, doncs una mica espantat, una mica preocupat, Toni, perquè m'han suplantat la identitat. Hosti, nano! Malparit, això. És un vers, això que has dit, eh? M'han suplantat la identitat. El supermercat. Estic espantat, perquè m'han suplantat la identitat al supermercat. Rima consonant. Sí. Maques, eh? Maca, maca. O sigui, t'han suplantat la identitat. Sí, t'han fet phishing. Phishing, no sé com es diu, sí, perquè, a més, que em dic Peyu, hi ha molts de pocs Peyus pel món, no? Afortunadament, no? Afortunadament, afortunadament. Podríem estar d'acord amb això. Sí, sí, sí. Però vull dir que si et dius Ramon García i et suplanten la identitat, que n'hi ha 30.000 més, doncs no passa res, però Peyu, hòstia, n'hi ha molt de pocs. Però què ha sigut, uns hackers des de l'altra punta de món? No, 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 Toni, no cal anar tan lluny, eh? Ha sigut des de Mataró. Oh, un català! Però si entre els catalans no ens hem atacat mai. Mai? M'estàs dient que hi ha un paio de Mataró sí. que va pel món dient que ets tu? Ostres. Tant de bo fos un paio, Toni. Mira qui és. Tuit de la protectora d'animals de Mataró. Us presento en Peyu. En Peyu és una fura mascle. Ostres, i és molt simpàtic i bo. Si sou amants de les fures, veniu-lo a conèixer perquè no només és bo, és que, a més, tal com podeu veure les fotos, és guapíssim. Pregunteu pel bo del Peyu. Ja han posat Peyu de nom a una fura. Home, és terrible. Vaig a trucar ara mateix a la protectora de Mataró per adoptar-te, Peyu. Quina bestiola tan, tan maca. Però per què li han posat Peyu? Que us hi assembleu, no? Què ens hem de semblar, Toni? Què carai ens hem de semblar? Peyu, per favor, si sou... No. Però si té les teves mateixes sí, entrades. Les orelles, igual. Les entrades igual. Els ulls igual. Aquests ulls de no haver estudiat l'ESO, igual... I mira, i els bigotis, mira els bigotis, poder pels bigotis sí que el distingiria, sí. però... Sí, sí, jo veig la mateixa mirada, diguem-ne, anodina. En un i altre. Mira, si ho arribo a saber, no us ho explico. En fi, si algú vol tenir una mascota que es digui Peyu, podeu adoptar aquesta fura de la protectora de Mataró. Vols venir de públic a l'Està passant? És gratis, però si vols, pots convidar algú que no ho sàpiga i cobrar-li. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Tant Junts com Esquerra i la CUP consideren que l'atenció de Clara Ponsatí és il·legal, perquè, com que és eurodiputada, té immunitat parlamentària. En canvi, en Llarena creu que la immunitat no compta perquè està en territori espanyol. Us sembla estrany? Pues a mi em sembla espanyolíssim. És immunitat, la que tinc aquí colgar, saps? Vull dir, és la jurisprudència, diguem-ne, ve marcada per aquesta sentència. Però la detenció la van practicar els Mossos d'Esquadra. Per això el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, va sortir a donar explicacions. Resumint, això és el que va dir. Molt bona tarda. Els Mossos d'Esquadra han actuat a ordres del jutge. Celebrem que la reforma del Codi Penal faciliti que la justícia espanyola hagi de deixar-la en llibertat un cop hagi prestat declaració. Moltes gràcies i molt bona tarda. Pim-pam! Va ser una compareixença molt fugaç, 1 minut i 25 segons. Si hagués fet una coreografia, hauria pogut penjar a TikTok. Saps? Jo no ho sé fer, això. No sóc TikToker. Ai, en fi, perdoneu, sóc massa boomer perquè em faci gràcia. Això sí, ni un minut i mig d'en Joan Ignasi Elena, però va tenir temps de fer campanya pel seu partit. Va recordar que va ser Esquerra qui, a través de la reforma del Codi Penal, ha fet possible que la Ponsatí no hagi d'anar a la presó. De fet, l'eurodiputada ha fet un missatge d'agraïment als republicans, eh? Gràcies, botiflers de merda. És... No, és un tuit fals.
És un tuit fals. A Twitter la gent és bastant més maleducada que això. Feia 5 anys que la Ponsatí no trepitjava Catalunya, però va decidir fer-ho justament ahir, que era 28 de març, i sembla que no és casualitat. Ho fa el dia abans d'un ple del Parlament Europeu. Per què? Per posar en evidència que hi ha un xoc de legitimitats, el de ser eurodiputada, però a l'hora de ser perseguida a Espanya. I, efectivament, Ponsatí ha arribat al ple del Parlament Europeu com una heroïna, com una campiona de les llibertats i els drets dels parlamentaris. Però això no sé si li servirà de gaire, perquè Europa se sent bastant còmode gestionant contradiccions, saps? Ells buscaven un expert en diplomàcia i van nomenant Josep Borrell. Es van comprometre a investigar el cas Pegasus i van posar a la comissió l'exministre d'Interior i geni de la informàtica, Juan Ignacio Zoido. La intenció de Ponsatí de confrontar Espanya amb Europa s'evidencia amb el fet que, quan la van portar davant del jutge, va enviar aquest correu que havia preparat ja als europarlamentaris. I que deia, si llegiu això, és que m'han detingut il·legalment. I suposo que continuava. Tranquils, demà ens veiem al ple. Cosa que potser li restava dramatisme al missatge. Podria haver dit, per favor, que algú es faci càrrec dels meus gats o alguna cosa així, per posar-li èpica. Però no hi va caure. Ara passem a un avenç tecnològic, que ja és una realitat, sí. Avenç tecnològic. Han imprès un pastís de formatge amb una impressora 3D, sí. I l'han cuit amb un làser. Ja veieu que la ciència i la tecnologia va a una velocitat... Em quedo, sí. Però em quedo parat. Paradíssim. Sí. Doncs espera't. Mira, si podem mirar el vídeo de com estan fent amb una impressora, eh? En comptes de tinta, porta els ingredients i va fent capes. Així serà el Cuines de TV3. Sí, no us ho perdeu. Mar Ribas serà una torre d'ordinador amb tupé. Ei, què passa? Sí que, allò sí que serà hardware. I el súper, el bon preu, per no dir marques, diré preu bon. O sigui, seran mostradors de tòner. I tu hauràs, sí, d'anar allà, dona'm 40 grams de pernil magenta. El carregaràs aquí i et sortirà finet que es trenqui. I, bon, és així, és com és el menjar del futur i una mica del present, també. Sí, però bueno, sortirà més car o més barat? Perquè ara, amb la inflació... Sí. Els ingredients ja gairebé tenen el mateix preu que la tinta d'impressora, eh? Exacte. Segons els científics, així no es malbaraten aliments. Mm. Hi ha més eficiència energètica, mm, i menys risc de contaminació per manipular aliments. Ah. No? Del rotllo, t'has rentat les mans? No tinc mans, sóc una impressora, eh? No. Saps en què, bueno, ho estic, no, fent? Què has dit ara? Bueno, era una impressora que estava parlant, sí, i la impressora que no té mans diu, saps en què ho estic fent, això, o què? Sí, amb, sí, això, com es diu això? Pitorro, Toni. Tècnicament... Això també ha d'estar net, eh? Ha d'estar net. Ah. Bueno, sí, hi ha tantes coses que haurien d'estar netes i no estan netes, Toni. Bueno, com a contra, els cuiners desapareixerien i qui guanyaria estrelles Michelin serien els informàtics. Que bé, benvinguts. Fantàstic. Bueno, així serà el futur, Toni. Màquines imprimint-nos el menjar i després nosaltres, doncs, imprimint la caca, també, eh? Sí. Perquè... Clar que sí. Cal completar, sí, tot el cicle de la vida. I t'aixugues amb paper, paper imprès, paper d'impressora. Exacte. No hi ha paper. Un moment que vaig a imprimir-lo, eh? Sí, vaig, sí, imprimir, sí, bueno, sí, sí, sí. Mira, anem a mirar aquestes imatges següents per veure unes imatges de París. Ah. És París. Sí. No és Urquinaona i la gent manifestant-se per la Ponsatí. O València. No és les falles de València, París. Una parella, sí, prenent-se un petit bordeus i una mica de formatge. Una copa de vi, que és el que veuen allà. Allà, tota l'estona. Sí, sí. Mentre quedem a París, perquè estan els Sants Colot, dale que te pego, sí, cremant-ho, sí, tot, que això a nosaltres és igual, perquè això acabarà en res. Nosaltres aquí també ens, sí, ha passat, que és el procés aquest que tenen a París d'independència. París se crema, sí, se crema a París. Crema. París se crema. Que tontos som, no, Toni? Tu, mira, has vist, no? París se crema i tots... Tenim les ganes de jarana, la primavera, tenim les ganes de jarana tenim. Ara de París, ara. Bueno, aquesta parella, sí, sí, sí. Peti qui peti, escolta'm, la cosa és, aprovat o cancel·lat una persona que prioritza la conversa amb la teva parella, sí, que li està fotent una brasa a ella. Sí, hi ha brasa, ell. Mai millor dit l'una brasa. Mai, sí, millor dit, mira, perquè mira Pierre, catatín, catatán, catatán, recatatatà, perquè només parla les dones, és veritat, les dones, serà el futur de les dones, no? I ella està... Per pensant en el Paris Saint-Germain i en Messi, això t'ho dic, sí, jo. Clar, sí, Mbappé. I en canvi és igual, perquè què serà? Com vindran ara quatre fogueres, sí, a destorbar la nostra vida petit burgesa, sí, que ens home arrondissement? I una merda, no, sí, senyora. No ens passarà la classe obrera a nosaltres per sobre ni les seves fogueres. Ni parlar-ne. A la Revolució Francesa, sí, estaven cremant París, sí,
I Maria Antonieta dient, què demana la gent? Sí. I diu, demanen pa. Ah. I diu, ai, que avorrits, perquè no demanen brioixos? O... Sí, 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 perquè no demanen pastissos. Croissants. Sí, sí, sí. Ara també dic una cosa, demanes pa? Sí. Con massa madre, sin massa madre, con pepita, sin pepita, per celíaca, sin celíaca, amb pera, amb pomes, amb prunes, com el vol rodó, tal. Bueno, aquests senyors estan completament... Aprovats? No, cancel·lats, perquè els francesos que ens tornin al Rosselló, Gibraltar espanyol. En fi, deia que hi ha una cosa molt pitjor, que és això que fa la gent de girar els números. És a dir, tu fas 51 anys, que és una edat ben digna, però dius, no, jo no faig 51 anys. I agafes les espelmes i dius... Jo faig 15. Bueno. Jo faig 15. Sí. Una cosa... No. Miserables. Sí. Sí. No, miserable és... Si em permeteu, amb 44 anys no funciona. Hosti, I amb 99, no, tampoc. No, però... enganyes. Amb 99 pots fer 66. Sí, ho tindré en compte. O 69. Sí, és que sempre acabem allà mateix, Toni. Sempre acabem al 69. Sí, sí. Total, el 15 no t'agrada. Total, que vosaltres us podríeu atribuir el 15 permanentment. Sí. D'edat mental, vols dir. Sí, no, el que jo no recomano és fer aquesta gracieta de moure els números. Sí. No, faig 15, no. Aquesta gracieta està tan passada de moda com fer acudits de sogres o fer el que esteu fent vosaltres tota l'estona. Però, sobretot, perquè penseu... Perquè tu quan ja es tens, no, tu, jo, ara? No, jo 51, justament. Ah, tens 51? Jo tinc 51. Sí. Ai, pots felicitar. No és avui, no, eh? No, no, però em pots felicitar igualment, perquè he arribat al 51, amb lo dura que és la vida. És sí. Molt bé, molt bé. Sí, senyor, felicitem a la NASA. Ha arribat fins aquí. Aquí, aguantant a homes com vosaltres al llarg de la meva vida, la qual cosa té més mèrit, un altre aplaudiment. Sí, home, home. Ha passat molts cops que Twitter mati algun famós. Sí. Per error. Per error, sí, el que no havia passat mai és que s'equivoqués una sola persona rellevant com és en Xavier García Albiol. Ja no és culpa de Twitter, aquí. No? És que has de ser tontíssim per equivocar-te. Ells, no, ells ja ho saben. Ell ja el seu community. El seu community, que és ell. Que ja et dic jo que és ell. Però ells saben que són tontos. Per això el PP la comptabilitat la fan dos cops, per repassar. És una cosa... Doncs fes el mateix amb la informació, contrasta-la. En qualsevol cas, des d'aquí desitgem una llarga vida al gran Josep Carreras. Un aplaudiment per Josep Carreras. Però si aquest és el No, és el Pavarotti, aquest. Que és en Pavarotti. Josep Carreras. M'he equivocat. I és mort en Pavarotti, no? Sí. Ah, sí? Que no fotis. No, sí. No, que ho digui ell. Que ho digui ell. Que no acabi trucant, que no acabi Exacte. Trucant. No! Exacte. No! No! Ha sigut sense voler, va? Ha sigut sense voler i hagués sigut pitjor si fos expressament i si fos funcionari, perquè llavors seria prevaricació el que ha fet. I qui està acusat de prevaricació? Hitler. Marie Kondo. Efectivament. Xavier García Albiol. Està acusat de prevaricació. És veritat, això. I demanen dos anys. En tot cas, si García Albiol acaba a la presó, que esperem que no passi, podrà entretenir-se jugant amb els naps. No? Naips, vols dir? Jugar no, amb els cartes. Naps. Amb els naps. Naps. A la presó. Què estàs dient? A la dutxa, vols dir? Què naps? Estàs fent el típic comentari... No, no parlo d'això. Parlo d'aquesta altra cosa. Sí. És un videojoc que ha sortit aquesta setmana on el personatge que tu controles és un nap. Ah. I has de fer créixer el nap i experimentar el seu cicle vital. Això és... No m'ho estic inventant. El joc es diu, molt encertadament, Minabo. No... Aplaudim Minabo. Va, aplaudim Minabo. Primer aplaudiment de la nit, eh? No cal... No cal... Primer aplaudiment de la nit, eh? Per Minabo. Molt bé. No cal dir que el joc és un simulador, perquè tot el que fas tu sol amb el teu nap és una simulació, al final, no? I, òbviament, internet, quan ha vist aquest nom, s'ha tornat bojíssima amb aquest joc. I hi ha hagut articles tan imprescindibles com aquest. Nintenderos.com titula Minabo crecerá fuerte en Nintendo Switch. És un plan per clap de setmana que t'està proposant, no? L'article no es queda aquí i conté frases trapelles com aquesta. Només començar l'article, primera frase és Buenas noticias para los amantes de Minabo.
No sé si hi ha algú que sigui amant, eh? Amant dels videojocs. Dels videojocs. Continua amb una crida engrescadora, diu... Jugar con mi nabo va ser una gran experiència. Ai, per favor, per favor. Jo ja ho sé, perquè jo m'he passat hores, sí, jugant. Sí, te fas cara, eh? Sí, sí. Has arribat al monstre final, no? Sí, no, i era, exacte. Ha saltat moltes pantalles. Bueno, si són pantalles i el que no són pantalles. Sí. I finalment, ja per acomiadar-se, jugaréis con mi nabo este 28 d'abril? Jo no me lo pensaré dos veces. El 28 d'abril tenim una cita. Tenim una cita i amb mi nabo. Jo sé que això no ho hauria de dir aquí, perquè aquestes coses se suposa que les has de descobrir jugant, però hi ha un truc jugant a aquest joc, el puc dir? Sí. Sí que puc, sí. Sí que puc. Es pot? Sí. Jo no... Jo no vull ser responsable de... Diuen, a mi m'han dit que si tu t'asseus sobre la teva mà i m'has d'agafar el mando, és com si jugués una altra persona amb el teu nap. M'han dit... Ah, vale, vale, és un truc d'informàtic. És un truc d'informàtic. Vale, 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 llavors sí. Un testimoni, som-hi. Com et dius? Joan. Quants anys tens, Joan? 40. De què treballes? De tècnic electrònic. Quants països has viatjat? Itàlia, Regne Unit, França també. Andorra, si compta, també. Compte, compte. Bé. Ets de platja o ets de muntanya? Més de muntanya. Setmana Santa, tens plans? De moment, no. Estiu? De moment, tampoc. Cap de setmana? No, improvisaré. T'agrada esquiar? No. Podries anar fins a Cadaqués sense GPS? Sí. I a la Cerdanya? A la Cerdanya, també. Portes les claus de casa a sobre? Sí. Però com entres a casa, fill meu, si només tens les del cotxe? Bueno, les de casa les tinc dins del cotxe. Com una nina russa fins a no acabar mai, no? Sí. Hi ha un problema, que ella ha dit que no té plans, ni per Setmana Santa ni per l'estiu. Mira, està aquí, eh? I això és un problema perquè... És un problema perquè es pot tenir casa i no tenir plans. Correcte. Sí. I no, també... Això no és un problema, se'n diu dificultat del joc, Toni, endavant. Aneu guanyant. Què creieu? El teu nas, que per cert és bastant prominent, t'ha dit que no, en inici. M'ha dit que... però jo crec que està mentint. Pues sí. No menteix, ningú menteix, eh? És absolutament veraç, aquest joc. No mentint, però vull dir que va vestit de senyor normal, però té més pasta de la que sembla. Caga or, aquest senyor caga or. Per tant, caga or, va vestit de persona no rica però té diners. Dieu que sí que té segona residència? Sí que té. Vinga, som-hi, molt bé. Sí, juguem. A veure. Nosaltres hem dit que també. Sí, que també, perquè tu has dit precisament que aquest senyor... La meva teoria és que fa cara de trist. Sí, bueno, sí, però a banda... Però perquè ha tingut un recent familiar que l'ha deixat, però li ha deixat segona residència. Hosti, Mariona, quines pel·lícules et montes, amiga! Vaya teoria! Com sou els artistes, eh? Com sou els artistes? I ho ha vist en uns ulls, ho ha vist en la mirada. Els dos dieu que sí? Doncs esbrinem-ho. Sí, en tinc. Ja no podem perdre. No podeu perdre, podeu màxim empatar. Mira, és que, de veritat, surts a empatar, Toni, és que és ben bé. Va, següent i últim testimoni, us recordo que afineu bé la vista perquè podríeu empatar. Som-hi. Com et dius? Salvador. Quants anys tens? 71. 71 anyets, jubilat? Sí, home. En què havies treballat? Mecànic. T'agrada viatjar? Sí. Jo no li he fet mai la maleta. Te l'han fet? Me l'ha fet la meva senyora. Home, quins països has visitat? Europa quasi tota i després el Canadà, Rússia i... Rússia també, eh? Sí, clar. Ets més de platja o de muntanya? Muntanya. Aquí a Collserola vaig a buscar espàrrecs, bolets, que encara ja no se'n troben aquí quasi. Tens plans per l'estiu ja? No. Sobre la marxa. Pim-pam-pum, sí, d'això, sí. Portes les claus de casa? Caram. A veure, ensenya-me-les. A veure, guaita, val. A veure, equip guanyador. Ronda superràpida. Creieu que té... No, perquè vosaltres aneu guanyant. Ah. No ho sé. Mecànic, tota la vida, eh? Abans es guanyava diners sent mecànic, eh? Sí, sí, sí. Jo dic que sí. Té una torre, té una torre. Sí, i un hort. I un hort. Sí, eh? Torre i hort. Torreta i un hort. Torreta i un hort. Sí, home, sí, clar. Per aquesta banda. Sí, què fas? No sabia si portava claus a casa, fent, hòstia, té majordom, té casa. Té majordom, o jo crec que té dona, que li fa una mica d'això, s'ho porta la meva dona. Que és una mica d'aquests, eh? Esteu segurs? Sí, què? Sí. Endavant, Mariona. Segur, eh? Ens ho juguem tot. Vinga. Bueno. Doncs, tots dos dieu que té casa, esbrinem-ho. No tinc segona residència. Oh, és per la mínima! Bueno, la victòria, tio. 2 a 1, Magí i Toni. I
que es posen molt pesats amb això de no llançar trossos de pa. No entenc aquesta obsessió que tenen. No, no, pa no, pa no. Perquè no està bé malacostumar als ànecs del parc. Però quins ànecs? Jo parlo dels meus nebots amb la intolerància al gluten. Que, bueno, és una manera que... Clar, clar. No? Perdona. No. Sí. Ja, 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 això és tot per avui. Tornem dilluns a 9:15. Fora d'aquí. Bona setmana. Adéu.